Avui a la nit dels savis encetem el programa número 50. Han estat molts mesos al vostre costat tocant 50 temes diferents. Hem passat per la cultura, hem passat per l'oci, per la salut, per l'economia, les pensions, fins i tot la pobresa energètica. Tot l'equip de la nit dels savis us agraeix aquests 50 programes que heu estat al nostre costat i espero que sigueu així de fidels i ens obriu les portes de la vostra llar. Avui parlarem d'un programa que és sobre els beneficis de la música. Qui té la música que ens fa riure i plorar, que ens fa cantar i ballar, i sobretot a tothom, tant petits com grans. Ens acompanyen una sèrie d'experts que segur que ens ho posaran molt fàcil. Comencem el programa perquè ho tenim tot preparat. La música com a art i experiència té unes característiques que li donen la capacitat d'influir i mobilitzar l'ésser humà a tots els nivells: fisiològic, cognitiu, emocional, social i espiritual. El llenguatge musical té a més la facultat de transmetre més emocions que qualsevol altre tipus de llenguatge. Una melodia pot ser el nostre consol i la nostra amiga en moments de soledat o de melanconia. I és que hi ha un tipus de música per a cada situació i per a cada emoció. La música ens permet a més entrar en altres dimensions, abocar sentiments, aflorar records, espais que es van perdre en diferents experiències. Avui, per parlar el tema en aquests 50 programes, parlem dels beneficis de la música i ens acompanya la Mònica de Castro, que és musicoterapeuta especialitzada en Alzheimer i geriatria i també col·labora amb la Fundació Agrupació. La Gemma Garrido. La Gemma Garrido és psicòloga clínica, unitat hospitalització parcial de salut mental del Consorci Sanitari de Terrassa. La Montse Cadavall, presidenta de la Federació Catalana d'Entitats Corals. I el Gregori Sánchez, que canta el cor dels Amics de l'Òpera de Sabadell. I el públic d'avui, doncs, que ens acompanya és la gent gran de Vallparadís, que a la segona part ens explicaran si canten, ballen o fan tot a la vegada. Primer de tot, Mònica, tu compagines la intervenció clínica, la investigació, la docència, la difusió, musicoteràpia, en àmbits universitaris, socials, sanitaris, diversos. O sigui, estàs per tot arreu, eh? Estàs a tot arreu i poses cullerada. Però bueno, és una mica com la música, no? Com una mica la música, no? Poses la nota a cada lloc. Però què té la música? Quins són aquests beneficis que té tants bons per la salut? Doncs mira, la música és que ens arriba a tot arreu, ens arriba a les emocions, però també ens arriba a moure'ns, ens fa moure'ns, ens toca el cos, ens toca les emocions, ens toca la manera en què ens relacionem amb les persones i ens toca també les nostres capacitats cognitives, no? Com parlem, el llenguatge i bueno, l'atenció, la concentració, una sèrie de coses, no? Llavors, clar, ens toca la fibra, ens toca les emocions, i les emocions és el que ens fan moure tot això. O sigui, la música seria una eina, no? Una eina que provoca totes aquestes emocions. Exactament, sí. Clar. Va directe a les emocions, al sistema límbic, passa pel sistema límbic, i per tant ens toca les emocions, i a partir d'aquí passa per altres àrees del cervell, i per tant ens fa també doncs, aquests efectes que hem dit, no? Físics i psicològics. I psicològics, sobretot. Sí. Però tot això ho tenim comprovat? Hi ha estudis que ho corroborin, que això és així? Sí, cada vegada s'estan fent més estudis. De fet, van començar-se a fer ja a principis del segle XX, els primers, però ja seriosos al darrer terç del segle XX, i ara ja hi ha molta literatura científica rigorosa que ens explica per què la música és beneficiosa. És beneficiosa per a les persones grans, per tothom, però també les persones que tenen algun tipus de patologia, suposo, no? Sí. Per les persones grans, després ja veurem com, no? Però quan hi ha patologies, i aquí és on entrem ja en el terreny de la musicoteràpia, quan hi ha patologies de tot tipus, doncs la música pot, en alguns casos, ajudar doncs, a millorar alguns aspectes. Suposo que també pot ajudar a prevenir, també, no? També, també. De fet, el programa que estem fent actualment amb la Fundació Agrupació és un programa de prevenció per persones grans. Clar. I el que fem doncs, és intentar ajudar les persones a viure una vellesa activa, un envelliment actiu, a través d'estimulació amb música. Molt bé. Sí. Gemma, tu abans em comentaves que el cervell és una mica com una gran orquestra, que tot entra per aquí i comença a moure's, no? Tu has fet un projecte de revisió bibliogràfica que es diu Música i benestar. En què consisteix aquest projecte? Aquest projecte consisteix bàsicament en poder aplicar els beneficis de la música, beneficis que estan
revisats científicament. Vale? Estan comprovats, eh? Estan, sí, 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 en revisions. I l'última, bueno, la revisió que em va fer moure'm i entregar el projecte va ser una revisió de la Cochrane, que són estudis de metanàlisis, en la qual hi ha 8 estudis que ajunten aproximadament com uns 500 persones amb una patologia de malaltia mental com és l'esquizofrènia, en la qual es veuen efectes beneficiosos juntament, o sigui, justament amb aquests aspectes que costa més que altres intervencions terapèutiques puguin tenir un efecte beneficiós. Llavors es veuen que n'hi ha benefici a nivell de sintomatologia negativa, de l'esquizofrènia, benefici a nivell de depressió i també a nivell d'interacció social. I això, evidentment, va fer que ens poguéssim en marxa, no? Elaboréssim tot el projecte, revisessin tota la bibliografia que hi havia i des de, bueno, els meus CAPS i el Consorci Sanitari de Terrassa de seguida es van entusiasmar i, i bueno, ja explicarem més coses endavant. Jo suposo que ha de ser maco tot el que estàs explicant, però més amb música, saps? Perquè a vegades sí que pots treballar amb fàrmacs que no són tan agraïts, però clar, treballar amb salut mental i amb música ha de ser força agraït, no, Gemma? És molt agraït, perquè a més quan ja portes molt de temps, no? En el que, en el qual en el teu setting, el teu lloc de treball, no? És molt clínic, el poder oferir, no? Una altra eina que és molt més integradora, perquè a més tal com està el disseny fet, el que s'intenta és integrar persones amb trastorn mental amb persones que no ho tenen, vale? Llavors és super, bueno, és que estem tots entusiasmats. Clar. Jo suposo que la Montse també està entusiasmada, la Montse és la presidenta de la Federació Catalana d'Entitats Corals. 520 corals estan registrades a la federació, però fora de la federació n'hi ha moltíssimes. Sí, sí, n'hi ha una de cors infantils i moltes altres, sí, sí. Què té el cant coral, què té la coral que aglutina tanta gent i s'ho passa tan bé? A veure, el primer és que la veu és l'instrument més perfecte, que a més el portem incorporat. Nosaltres per anar a cantar no hem de carregar-nos allà amb el contrabaix, sí. No, ja ho portem posat. I després, doncs, que en aquest país per sort tenim una gran tradició de molts anys i és una cosa natural i quan no ho tastes, no ho deixes. No ho deixes. Quan fas el tastet, vols el plat sencer. Exacte. Clar, vull dir, n'hi ha alguns que vam tenir la sort de començar quan teníem 4, 5, 6 anys i això doncs ja vas continuant. Tu vas començar així de petiteta? Sí, sí, el cor infantil de la Coral Agara de Ràdio Terrassa. Tu ho portes a la sang, eh? Sí, sí. Ho portes a la sang, els gens i això, eh? Oh, no, no, i a més fa poc he descobert que, bueno, a part que els meus pares ja ho sabien, sí, que han cantat, però que els meus 4 avis també. Per això ho tens els gens, clar. Sí, sí. I a part de tenir els gens, quin és el perfil de les persones que van a les corals? De molt, tota mena. Molt variat, de tota mena. Clar. Per sort tenim corals a tots els àmbits, a tots els nivells, i això és el que és important. És a dir, no tothom pot cantar tot, però tu pots cantar segons a on i segons què. Clar. I això doncs és el que és important, que, que per això la gent s'hi apunta. S'hi apunta. El Gregori va començar més o menys a cantar quan tenia 19 anys, sí. Més o menys 19 anys, a Sabadell. A la Unió Excursionista. A la Unió Excursionista, sí. O sigui, anàveu d'excursió i ja cantàveu. Exactament. Ja aprofitàveu, sí, anàveu d'excursió i anàveu cantant, no? Sí. Clar. Bueno, no, el que passa que llavors ja es va dissociar una mica el que era l'excursió, perquè ja sortien concerts, ja era... Però bueno, sí, vas estar a l'Orfeó de Sabadell. Després de l'Orfeó de Sabadell. Després de l'Orfeó vas anar al cor dels Amics de l'Òpera de Sabadell cap a l'any 82, més o menys. Sí, quan es va fundar l'Associació d'Amics de l'Òpera de Sabadell, que va fer la Mirna a la Cambra, llavors a ella li interessava trobar un cor, de, si podia ser doncs, de Sabadell o en fi, de, sí, del Vallès, no? I doncs va anar per les corals i vam estar uns poder 3 o 4 anys que anàvem compaginant a l'Orfeó i els Amics de l'Òpera. Va arribar a un punt que això era impossible, perquè esclar, vull dir, exigia molt l'esforç i centralitzar algun lloc. Sí. Però a tu què et dona anar a cantar? Perquè portes molts anys cantant. I què et dona? Quina és la passió que et dona? No sé, vull dir... No hi ha paraules, no? Sí, és que esclar, és... No, no només és el fet de cantar, que això que diuen que qui canta els mals espanta, sí. I un que canta diu, mira, està content aquest. Sí. I és que és veritat, vull dir, aquestes ganes, aquest optimisme, però a part d'això, el que comporta el anar a cantar, no? Vull dir, l'obligació aquella, el compromís, la responsabilitat... El treball d'equip amb la coral, amb el cor, vull dir... Sí, sí, sí. Clar, tots dos veniu de corals, d'acord. Gemma, tu el projecte l'has encaminat cap a una coral. Per què justament una coral i no un altre tipus de música? Perquè, bueno, inicialment no teníem clar el format,
perquè la revisió, clar, en la revisió de la Cochrane són estudis en què es fan servir diferents estratègies. El que passa és que teníem, a més d'aquest objectiu, el que volíem és poder oferir un altre objectiu encara molt més important, que és que era una mica sacsejar l'estigma respecte a les persones que pateixen trastorn mental. Clar. Llavors és que la creació d'una coral era crear un espai en el que és que era idoni. Obert a tothom, no? Ah, clar, obert exacte. A tothom. Sí, sí. I llavors de molta tradició aquí a Catalunya i és que era el format ideal, no? Anem al carrer i aviam què ens diu la gent dels beneficis que té la música. Escoltem. Bueno, depende de la música que sea, porque a la gente grande pues, también le gusta la música, pero depende qué calidad de música. Y ellos también les entretienen y les gusta. Hombre, mucho. La música es muy relajante. La gente mayor necesita la música mucho. Porque también la música clásica y la música de nuestro tiempo, ¿no? Sobre todo la música de nuestro tiempo es la que más nos gusta, por lo menos a mí personalmente. Yo ya también soy ya mayor. Doncs crec que és un element tranquil·litzador i de benestar immaterial. La música es muy buena para todo el mundo, no para la gente grande, para la juventud, para todo el mundo. La música llena a las personas y da vida a la música. Bueno, a mí también me gusta mucho la música y me gusta cantar. És una altra manera de culturitzar-se, evidentment, i penso que ajuda molt a trobar-te més bé i a tenir un estat d'ànim més positiu. I que a mi és que m'agrada molt la música i llavors, pues, clar, disfruto. I és una cosa que jo crec que ajuda, doncs, no ho sé, a vegades et dona alegria, a vegades doncs, t'ajuda a recordar coses que has viscut anteriorment, et desperta, diguem-ne, sentiments. Sí, sí, no, i a més és important perquè, com diem, amb la salut mental també és important en Alzheimer. Tu ets experta en Alzheimer. Què dona la música a aquestes persones que pateixen aquesta malaltia tan cruel? Mira, amb l'Alzheimer és una malaltia que és progressiva. Llavors, és molt diferent les necessitats que té la persona en un principi, dura com uns 10, entre 10 i 15 anys, i al principi doncs, la persona encara preserva moltes habilitats cognitives i el que intentem a través de la música i sobretot de la musicoteràpia, amb activitats molt dirigides, és ajudar la persona que mantingui la seva autonomia en tots els aspectes. Doncs treballem sobre la memòria, amb diferents activitats, o sigui, treballem a través del cant o treballem a través del moviment en música o tocant instruments, hi ha tècniques diferents. Llavors el que intentem és això, preservar bàsicament les habilitats cognitives de la persona, el llenguatge també, sobretot incidir en aspectes emocionals, perquè en una primera fase de la malaltia, quan la persona encara és conscient del que li ve per davant, doncs hi ha depressions, hi ha moments d'ansietat i llavors també tractem aquests temes i comencen a haver alguns problemes conductuals i també es poden canalitzar a través de musicoteràpia. I després quan ja la malaltia ha evolucionat molt i la persona doncs, ja no té, ja ha perdut, diguéssim, totes aquestes habilitats, el que intentem és ajudar a que connecti amb ella mateixa. I llavors aquí la música és molt important perquè hi ha estudis, a més, que ens ho corroboren, que hi ha certes àrees del cervell que es fan malbé. Es fan malbé, molt avançada, música, no? I llavors aquestes àrees són les que processen la memòria musical. Clar. Llavors què passa? Que amb una persona que està amb un Alzheimer molt avançat li posem una música que està associada amb un record seu biogràfic i aquesta persona, encara que no parli, pot reconèixer les emocions que estaven associades amb aquest fet biogràfic. Explica'm un cas, explica'm un cas que et va passar justament en un hospital amb una senyora que no parlava i li vas posar música. Sí, aquest cas va ser molt maco. Ens en trobem de tant en tant, persones que ens passa això. Però jo penso que si utilitzéssim més la música encara en podríem trobar més, no? Era una senyora que tenia un Alzheimer molt avançat i ja estava enllitada des de feia molts mesos i jo recordo que anava fent en aquella residència musicoteràpia amb un grup de persones que estaven millor i quan acabava doncs anava per les habitacions. I aquesta senyora
professora, sempre em deien les auxiliars, em deia el personal, que no sabien si valia la pena posar-li música perquè no reaccionava a res. Mal no li feia. Realment, mal no li feia. Clar. I clar, vam pensar, doncs bueno, intentem-ho. Llavors, què vam fer? I aquí és una mica el tema de quines músiques són bones i quines no, no? Doncs preguntar-li a la família quina era la música que li havia agradat a ella. I aquesta senyora venia d'Extremadura, li havien agradat molt les jotes i a més ella havia tocat les castanyoles. Llavors, bueno, vaig fer una recerca, sí, i un dia, després de posar-li molts dies jotes, ella va reaccionar i es va girar, va moure el cap, que no l'havia mogut mai, des de feia mesos, i va dir, jo sabia. I aquest jo sabia, d'alguna manera, sí, va ser revelador. Aquella senyora estava captant la música, estava entenent i va ser capaç de donar una resposta coherent, no? Clar. Allò va ser molt maco perquè a més va tenir un efecte no només sobre ella, perquè d'alguna manera ella va tornar també a la vida, sinó sí, la família, no? Clar, clar. Que estava allà. Clar, és que la música pot ajudar amb aquesta persona a l'entorn familiar, sí, però també fa d'integració social. Tu, Gregori, allà esteu de totes les edats, no? Sí, sí, exactament. De totes les edats, de joves, de grans. De gent jove que comença estudiar cant fins a... i n'hi ha de més grans que jo. Sí, sí, sí. Hi ha persones, no sé si són 3 o 4, de més de 70 anys. I tots estudiant, diguéssim, la mateixa cançó, la mateixa exactament partitura, tots a una. Tots a una, com un bon equip. Clar. I tots gaudint després dels resultats, de la feina ben feta. De la feina ben feta. I clar, si no es fa bé, doncs, també de les crítiques. Clar, les crítiques també sí, han de venir. També. Les crítiques se n'aprèn. S'han d'aprèn molt. Sí. Gemma, jo suposo que també és això, no? Que interrelacionar-se amb les persones, no? Sí. Tant tinguis alguna patologia mental, siguis sí, més jove, més gran, és clau, la música és l'eina vital. És l'instrument, jo crec que ideal. I crear un espai d'aquestes característiques, jo crec que ha sigut un dels elements bàsics, no?, de l'èxit d'aquest projecte. Clar, és un projecte terapèutic però d'integració social. Vosaltres al cor també, no?, us trobeu de totes les edats. Sí, sí, de totes les edats. Fins i tot hi ha llocs, potser més en pobles que en grans sí, ciutats, que potser les corals són més especialitzades, que hi poden haver 3 generacions amb una mateixa coral fent la mateixa activitat cultural. I també moltes corals tenen persones, doncs, amb problemes, cantant. Jo he vist gent que tenen, t'ho diuen, aquesta persona té Alzheimer i tu la veus com canta. Hi ha altra gent amb problemes amb les corals normals. És una manera de no perdre el contacte amb aquest petit grupet que ha representat molt per ells, no? Clar, perquè moltes vegades, ara estem parlant de la música, moltes vegades, segur que molts de nosaltres i els espectadors que ens estan veient, la gent canta per casa, va esmorzar, es va dutxar i canta. Vale? I això és un punt d'autoestima, no? L'autoestima és superimportant, sobretot en el tema de salut, no? Mònica? Sí, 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 sí. És absolutament important. Hi ha molta gent gran, a mi, de totes maneres, que em comenta que ara no es canta tant com es cantava abans, que abans, sí, i és cert així. A les cases, doncs, jo crec que tots us recordem, no? La mare, l'àvia, sí, sí, a més, convivia amb diverses generacions, què cantaven. Què cantàveu, Gregori? Qualsevol cosa, no? Montse de petits, què cantàveu? Jo crec que qualsevol cosa. Sí, doncs, suposo les cançons sí, que t'ensenyaven. Sí, sí. Però recordem alguna, va, alguna cançó. El Gregori, mira, jo sé que li agrada el Nat King Cole. Bueno, sí, el Machín, el que no? Se sentia per casa. Clar, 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 tots aquests. No, però jo recordo una cançó que cantava la meva mare. Sí. Que jo era un petitó i encara la canta ara. I té 92 anys i encara, de tant en tant, la canta, que és... La Mare de Déu quan era xiqueta. La Mare de Déu... Aviam, canta un trosset. Sí, aquesta, sí. Canta un trosset, Gregori, anima tot trosset. La Mare de Déu quan era xiqueta anava a costura i a prendre de lletra. I és aquesta, doncs, que tant en tant li ve al cap i ens la canta, i ara per Nadal, doncs, canta les seves cançons de sempre, vull dir. A nivell neurològic i a nivell d'emoció, haurien de cantar més, no, Gemma? Sí, ni tant. No? És que és una cosa que no val diners. Sí, sí, sí. No és jo que tens d'anar a comprar un Hello Kitty o tu n'has d'anar a comprar alguna cosa a la farmàcia que val diners. La música no val diners. Exacte. I la pots escollir i te la pots posar com vulguis, no? I fa falta més música a la vida. Fa falta més música. Ja, també a l'escola jo crec que seria una opció. Jo crec que veient els beneficis que té la música en l'ésser humà, sí, vale. Jo crec que hauria de tenir una més gran representativitat en els plans d'estudis. I no sé, poder-la integrar inclús en el pati, no? Que hi hagués persones, ja no es pot demanar que hi hagin més hores, perquè ojalà hi hagin més hores de música, no? Però si no es pot, jo crec que el pati
amb persones que estiguin especialitzades seria una manera d'integrar el joc i integrar la música. No? Mm-hmm. Perquè és això, des de l'escola a la universitat, pot ser en qualsevol lloc, i en el tema que vosaltres toqueu, el tema de la salut, els beneficis cerebrals són moltíssims, Gemma. Sí, sí, sí. La música el que fa d'eina i els beneficis en concret és que fa que és un facilitador de la integració de la informació a nivell cerebral. Per tant, funciona? O sigui, a una persona li posem la música, no? Sí. Però li hem de saber quina música posar, perquè igual després aquesta música, aquesta persona no li agrada, si li agrada el matxin, li posem una altra cosa, igual no li acaba d'agradar, no? Hem de saber, com deia la Mònica, quina cançó i música posem. Sí, exacte. Hem de saber quina música li agrada, sí, però també hem de saber que el processament de la música no és exactament igual quan el sentim que quan nosaltres el reproduïm, o toquem. No és el mateix sentir música, captar la música, que tocar un instrument o cantar. Llavors, el processament, quan és fent un acte amb la música, sigui amb un instrument o amb el cant, és, com he dit abans, és com una gran orquestra. Nosaltres tenim els dos hemisferis, vale? El que és el processament musical afavoreix el que és la melodia i el que és el processament més holístic és l'hemisferi dret. Tot el que és més analític de la música es processa per l'hemisferi esquerre. Per tant, si sentim, evidentment tindrà una predominància a l'hemisferi esquerre, però en el moment que hem de reproduir, fer una acció amb la música, això fa, el que es provoca és que hi hagi un funcionalisme en l'hemisferi esquerre. Què passa? Tenim una zona molt important al nostre cervell, que és el cos callós, que és com si fos un pont de fibres neuronals que van d'un hemisferi a un altre. Això que fa amb la música, estimula aquesta zona. Llavors, fa d'integració a nivell de funcional. O sigui, és una eina estupenda. I a més, físic després, perquè a part de cantar, després pots ballar o tocar la guitarra. Llavors, clar, ve la coordinació de moltes clar, més coses. Llavors, no? Actua el cerebel, vale? Sí. Si tu cantes amb una lletra específica, s'activen les zones del llenguatge, tot el que és el ritme, el cerebel té la seva importància, i els lòbuls frontals, que són els que dirigeixen la conducta, s'activen per poder fer l'acte amb correcció. Vull dir que és que és perfecte. Gregori, tu sabies que el teu cap, el teu cervell, quan escolta cançons que t'agraden, li passa tot això al teu cervell? Que reactiva tant? Tant, el que sí, quan cantes o quan escoltes aquella música que et fa venir, el que deia aquella senyora, records, o et fa aquells sentiments que t'arriben a fer plorar i tot. Sí, sí. És un ha de ser algo molt important. Molt important. Montse, clar, és un transmissor, la música, de moltes emocions, eh? Evidentment. Sí, sí. Perquè, a més, el cantar, com que parlem, donem també el missatge de la lletra. I ho estem expressant, no? Sí. Clar, clar, clar. Sí, sí. Déu-n'hi-do, ara anem a fer una petita pausa, i seguirem parlant de la música, perquè jo ara també vull saber, aquestes senyores que ens han vingut avui, que venen molt guapes de la perruqueria, diu que tots els divendres hi van, i jo pensava que era perquè venien a la televisió. Ara ens explicaran quines cançons els agraden i aviam si alguna ens canta alguna cosa. Tornem a estar amb tots vosaltres. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Tornem a estar una altra vegada avui aquí a la Nit dels Savis, al programa 50. Avui parlem dels beneficis de la música. Ens acompanya la gent gran de Vallparadís, que em sembla Rosa. M'ha dit Rosa, eh? Ens explica quines activitats fan a la seva entitat? Es fan diverses activitats a Vallparadís. Es fan gimnàs, es fan bolillos, es fan diverses coses, però country, moltes coses. Moltes coses. Sí.
De coses d'aquestes, a part del country, canta algú? No canteu? No, cantar no, no es canta. No es canta. Es balla, però no es canta. Ah, es balla, però no es canta. No, es balla. I no es pot cantar i ballar a la vegada? És molt difícil. És difícil, no? És una mica difícil. És coordinar-ho. I per la gent gran encara menys. Una mica difícil. Quan ser jove encara poden ballar i cantar, però quan ja és gran, ballar i cantar... No, jo no li diré que balli i canti, però sí que em pot cantar algun tros d'algú. Què em pot cantar, va? Què li cantaré? Què li cantaré? Què li donarem al rei de la mare? Acostis més, aquesta, però. Acostis més el micro, sisplau, Rosa. Ara, vinga, aviam. La que vulgui. És que, aviam, ara és una improvisació, jo ara no sé què cantar-li. Què li donarem al noi de la mare? Què li darem al noi de la mare? Què li darem al noi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? Panses a figues i no... I... Molt bé, molt bé. Vale, un aplaudiment, ja home, un aplaudiment. Molt bé. Quina música... Li agradava o li agrada, Rosa? M'agradava molt. Jo ballava moltíssim. Acosti més el micro perquè si no el sentirem. No, ai, perdó. Vés ballat a sobre un mànec d'escombra. Sí? Perquè ballava moltíssim i cantava i ballava. Això era Anja. Anja. I amb la música no se'n va a anys allà, cap allà, escoltant cançons i això? M'encanta la música, m'encanta escoltar-la tota. Tota. M'agrada molt la música i sempre que puc l'escolto. L'escolta. He cantat el coral i, en fi, ara ja no, ara però ja no. Bueno. Vostè, Rosa, sap si la música li va bé a les plantes? Sí, senyor. Sí? Li diré, sí, senyor. Sí, digui'm, digui'm. Sí, senyor, sí, senyor. Li diré que les plantes tenen vida, igual que nosaltres. I la música els hi agrada, i els hi agrada que els hi digues que estan maques, i els hi agrada que digues que quina llàstima que se'n vagin, tot això els hi agrada. Les plantes són com... tenen vida. Tenen vida. Passi el micro aquí a la senyora del costat, el seu nom? Júlia. Júlia, jo sé que vostè quan se'n va de casa li posa música a les plantes. Jo sí. I ha notat un canvi amb les plantes? Bueno, sempre las tengo muy bonitas. Ajá. Sí. Quina música els hi posa? De toda, de la que yo escucho. Variat. Variado, sí, escucho música de jazz, música de actualidad, rancheras, lo que sea. Aretha Franklin. Aretha Franklin me gusta mucho. Le agrada molt Aretha Franklin, sí. Y música clásica, suave, también. També. Jo suposo que la música depèn de quin moment, no? Depèn de quin moment, una ranchera o una clàssica, hombre, no? Hombre, por supuesto, el ánimo hace mucho. ¿Cuándo se pone una ranchera? Pues, ¿quin moment? En momento, pues cuando estás muy, muy activa por la mañana y estás muy activa y estás contenta y no sé, y vas tarareando mientras la escuchas. Claro. Yo como Rosa también canturreaba bastante. No haré ninguna improvisación porque bueno, ahora no. No, pero es esto, poner la música y te da mucho más vida para hacer cosas y para estar más activo y para hacer la faena de la casa. Claro, ayuda, ¿no? Acompaña. Sí, acompaña. Y las otras señoras que han venido, ¿quién es música us agrada? Aviam, agafa el micro per aquí. Aviam, ara jo diu. A mi m'encanta el Nino Bravo. El Nino Bravo. M'encanta, després m'agrada molt, com els meus, jo ballava al casino amb el... Ai, ara no surt. El Duodinàmico. El Duodinàmico, sí. M'encantava, era de la meva època. Vull dir, no sé, i a mi m'encanten les rancheres com a la Júlia. Sí. Jo netejo allà a casa meva, netegem amb... Encantant rancheres. I les habaneres m'encanta. Segueixo també molt les habaneres jo. I què en penseu de la música d'ara? Perquè hi ha gent gran que sí, diu ui. La música d'ara no val res. Sí no, val? Sí, i tant, sí? També. Hi ha de tot o què? Digue'm. Jo tinc els meus nets, que són, bueno, té uns 5 anys i el tinc a posar a l'ordenador amb música cada dia. Cada dia. Vol dir que la música funciona. Ah, esperi, cap aquí, que té una neta que té DJ. I la seva neta li posa la música a casa, DJ? No la posa, però no la posa a casa perquè no viu amb mi. Però és maquíssima i és un DJ i fa una música boníssima. Boníssima. No és perquè sigui la meva neta. Ara el que hauríem de fer, el casal on estan vostès, unes classes per gent gran de DJ. Igual entraríem un bon profit, no?, per treure a ballar. I tant, sí. Clar. Algú més em vol dir algun grup que li agrada, algun cantant? Per aquí? Aquí, vinga, va. A veure, jo em dic Cristina, sí. I jo sóc més del Serrat i de Lluís Llach i d'aquesta gent, del Sopa de Cabra,
Ah, bueno, però del Serrat a Sopa de Cabra hi ha un tros, eh? També, també. Aquí ara m'ha saltat, eh? Però m'agraden tots aquests. Molt bé, el català li agrada, la música catalana. M'agrada la música i també molt el que és música clàssica, també m'agrada. Cada música en el seu moment, oi que sí? Cada cosa al seu moment. Molt bé, molt bé. L'òpera hi vaig molt bé, també. Va molt a l'òpera. Aquí, vostè, aviam, digui, digui. Jo és que segurament seré una mica fora de lo normal. Millor, millor. Perquè a mi el que m'encanta és la música moderna. La música... Jo el flashback el tinc des del matí al vespre. Ah, Radio Flashback, molt bé. O sigui que aquí no puc dir res, perquè cada època que he anat visquent m'ha anat agradant el que en aquell moment... Bueno, vostè s'ha anat adaptant. Ah, això mateix. O la música en a mi potser ja. Bueno. Però vull dir, jo tinc dues, o sigui, les emissores del flashback, ja les tinc sempre posades. Tinc una ràdio al menjador i l'altra al quarto de cosí. I balla? Balla? Pues sí. Ai. Més d'una vegada quan estic planxant, sí, sí. Déu-n'hi-do. I la planxa deu anar amunt i avall que no va, para. La planxa va divinament. Al tanto no es cremi. No, no. Aviam, parlem això de les músiques. Totes les músiques ens poden estimular igual? Totes les músiques van bé igual, Mònica, Gemma, neuronalment? O com ho fem, això? Aquí en dic molt ranxeres, que la ranxera sí, és animada. No? Sí, sí, la ranxera és animada, la música clàssica pot ser de molts tipus diferents també, però jo crec que la Rosa, crec que es diu, ha dit una cosa molt interessant, que és que cada música en el seu moment, i això és molt important, no? Podem escoltar una música segurament més tranquil·la o més melancòlica en un moment en què tenim els ànims més pausats o que estem més tranquils, i segurament quan estem molt més contents doncs necessitem escoltar una música més animada. Això és així, i de manera terapèutica, quan treballem amb la música ho fem d'aquesta manera. Hi ha un principi que nosaltres diem el principi d'ISO, que és que... Com treballeu? Aviam, ara que parles d'això, com ho treballeu? Com ho treballem, el musicoterapeuta? Sí. Primer fa una anàlisi de la persona amb la que farà musicoteràpia o del grup, de quines músiques li agraden, de quina és la seva història clínica, quines necessitats té, i a partir d'aquí explora amb quines músiques pot treballar i amb quines tècniques. Depenent dels objectius, s'estableixen uns objectius terapèutics que poden ser molt diversos, i a partir d'aquí s'apliquen les tècniques musicoterapèutiques que calguin, o cantem, o ballem, o fem moviments, o fem tècniques de cant, per exemple, abans parlàvem de casos de rehabilitació neurològica, no? Persones que han patit problemes neurològics, un traumatisme craniocefàlic, o que han patit un ictus i que poden recuperar la parla, que han perdut la parla i la poden recuperar a través d'una tècnica que es diu d'estimulació melòdica. Vull dir, establim quines són les tècniques, fem les activitats i a partir d'aquí fem uns programes de musicoteràpia que donen... I a passar-ho bé. Això és bàsic. L'important és passar-ho bé. És el més important. Si no, no és terapèutic. Si no, no anem bé. Gemma, us ho passeu bé també? Com funciona vosaltres aquest planning de musicoteràpia? Com funciona? Aviam, nosaltres, el que és el programa, aquest projecte i una part de l'èxit del projecte és perquè ho porta a terme grans professionals de la música. Clar. Llavors, clar, Laia Camps, que és pedagoga musical i que té formació en dinàmiques grupals, juntament amb el Joan Martínez Colàs, no?, que és el director del Barcelona Classic Concert, doncs ells saben molt bé, tenen el coneixement suficient com per poder transmetre o poder fer una selecció de les músiques que més poden ajudar a nivell pedagògic, no? Llavors, aquí s'ajunten dos tipus de formació, que jo crec que ha sigut també una part important, que és que al tenir experiència en el que és la rehabilitació de les persones amb trastorn mental greu a nivell cognitiu, clar, el coneixement de les estratègies en aquest sentit i poder-les transmetre als professionals de la música, això fet, tot això ho posem en comú i llavors ho podem adaptar a les necessitats del grup en cada moment. Jo crec que ha sigut una part important. Molt important. Clar, cal diferenciar que hi ha el tema de la música a nivell de la salut i l'altre d'oci, que no vol dir que l'oci no sigui salut, sinó que també... És que és imprescindible passar-s'ho bé, eh? Vull dir, no és... Sí, sí, o sigui, l'ingredient, o sigui, la premissa per poder entrar, jo crec que a totes les entitats corals i al Cor Renaixença, és poder-se tenir un espai on poder gaudir de la música i disfrutar de la música plenament. Sí, sí, hem d'estar. Vosaltres com ho feu, això? Com comença la sessió? Com treballeu?
Normalment es comença amb vocalització, doncs, perquè clar, que has passat tot el dia parlant, o no, es depèn de les feines, el que facis, sí. I al vespre quan vas a fer l'assaig, doncs, amb una vocalització, i després ja amb l'estudi de repertori. Uh-huh. És evident que moltes persones, amb els gustos que tenen per la música, els hi agrada un tipus de música, però quan ells l'han d'interpretar, no s'hi veuen amb certs tipus. No s'hi veuen en cor. Exacte. Vull dir, llavors, per això la gent, mira, per sort tenim corals ben variades, mm-hmm. i la gent tria tipus de música. La majoria de corals anem variant els repertoris, n'hi han de més especialitzades. Però vull dir, hi ha gent que escoltar, venir una música i a l'hora de posar, a mi això, i sense partitura, a mi no m'ho posis. Clar. Jo moure'm, no, eh? I a la millor ho fan quan no els veu ningú. Sí, però sí, sí. Fer-ho al davant... Una mica de vergonya i respecte, no, a vegades? Sí. Ens hauríem de deixar una mica més d'això, no? De vergonya i tirar endavant i provar, no? Atrevits. Sí. Jo crec que sí. Gregori, sí, ets molt atrevit, tu. Eh? Bueno, amb els anys... Amb els anys... Si tornes, sí. Sí que ho ets atrevit, no? Clar. Com treballeu vosaltres? Us dono la partitura, escolliu sí. una peça... Sí, ara nosaltres, precisament... Fa poc heu acabat, 23 no? De... Sí, el dia 20 de novembre vam acabar l'última funció de les noces de Fígaro a Tarragona. I el 23, el dilluns, vam començar Otelo, de Verdi, que l'estrenem el 17 de febrer, i després anirem, o sigui, a fer-la per Catalunya. Veu acabar una, cada tres dies en comenceu una altra. Exactament, sí, sí. Déu-n'hi-do. I com treballeu? Primer teniu aquest repertori, sí, i assajar. Les partitures, sí. I estudiem mm-hmm. fins que ens arribem a aprendre lletra i música de memòria, clar. I quan això ja està ben après, passem a l'escena, mm-hmm. es munta tot el moviment amb el director d'escena, i un pic està coordinat la música amb l'escena, ve el director musical, el que dirigirà, doncs, el cor i orquestra, i llavors ell és el que va marcant les pautes. Clar. Aquí abans ho deia la Gemma, del tema que és important els professionals, no? Sí. Que tinguem aquests professionals que us aconsellin, que us guiïn i que us portin per al camí, no, Gregori? Exactament, sí. Sí, sí. Això és molt important. I és el que dèiem, a l'arribar, doncs, a conèixer aquestes persones amb aquesta categoria, i s'aprèn molt. S'aprèn molt. Gemma. Sí, a nivell d'estratègia, alguna cosa important que has dit, no? Ens aprenem la cançó de memòria, sí, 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 no? Sí. És una de les coses bàsiques que nosaltres fem. Sí. És a dir, poder fer els concerts sense mm-hmm. la partitura a la mà. Vull dir que és tot mm-hmm. un repte, no? Clar. Sí? Clar. Interioritzar-ho, interioritzar. Quan has de, no? d'actuar en aquell moment. Clar, i aconseguit, per exemple, l'Aia Camps ha aconseguit mm-hmm. aquest cor que podem cantar gent amateur, la majoria, a quatre veus. Clar. Vull dir que és... Ostres. És molt. I en aquestes persones que tenen aquests problemes mentals greus, es manté la teràpia? O sigui, veus una evolució? O com funciona aquest? Sí, nosaltres estem registrant escales de qualitat de vida i escales d'autoestima. Mm-hmm. Llavors, el que estem veient és que hi ha un guany en qualitat de vida i en autoestima, i que es manté en el temps. Mm-hmm. Mm. Clar, això és el que important. Observem, això és molt important. L'autoestima és fonamental, no? Total. Bon sí, això passa amb tothom, vull dir, amb les persones normals, és que els beneficis de cantar són de des d'aprendre a respirar bé, és a dir, exacte. Parteixes d'aquí i en tots els àmbits pots treure'n beneficis. Beneficis. Sí, sí. Però tu, Gregori, a part de la memòria, a part d'entonar, a part de les cordes vocals, també interpretes, perquè t'has de moure també. O sigui, que és més feines encara aquí, eh? És que l'òpera és teatre cantat. Teatre cantat. Com la sarsuela. Sí, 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 sí. Que aquí és un afegit, no? I això, que llavors, a vegades ve la gent que vull dir, que comença, la gent jove, sí. que no està acostumada als escenaris, llavors quan ve els dies de la representació i és la primera vegada, estan, vinga, que sortirà bé, vinga, sí. Llavors tots... Vull dir, llavors, és el que diem del grup, no? Doncs l'experiència, doncs, també ajuda amb gent, i la gent jove ve molt ben preparada, que també, doncs, aporten la seva qualitat, i entre tots feu es fa aquesta pinya. Sí. Clar, però tothom s'apunta voluntàriament, això és important. Sí. La gent s'apunta voluntàriament perquè li ve de gust. A tu fa anys ja et va passar una experiència a la vida dolorosa, traumàtica, sí. I abans m'ho explicaves i m'agradaria que ho expliquessis, perquè vas passar un dels teus pitjors moments de la vida. Sí. Però la música et va ajudar a tirar endavant. Explica'ns-ho, Gregori. Sí, l'any 2003, al setembre, em van operar d'un tumor, un càncer, aquí a la Mútua de Terrassa. Mm-hmm. Llavors el doctor que em va operar no va netejar prou bé No va fer net. No va fer net. I al cap d'un mes, al fer-me una ressonància magnètica, es va veure que s'havia reproduït el tumor,
però i a més amb una virulència fora de lo normal. Després aquell doctor es va covardir i sí. Em va buscar, se'n van cuidar ell de buscar-me un especialista que en aquell moment estava en un congrés, una eminència, perquè esclar, ja havia fet un esguerro i llavors ell, esclar, es va cuidar. I bueno, al cap d'un mes i poc em tornaven a operar i el fet aquest d'haver-se reproduït i tant que s'hagi hagut de remenar... Tu vas estar un any llavors, sí, en una situació delicada, sí, oi? Sí. Llavors em van fer un tractament molt dur de quimioteràpia i radioteràpia. Llavors vaig estar pràcticament sí, un any i un dia, quan al anar a començar la funció, els companys, i, bueno, amics, diguem amics, em van trucar per telèfon a casa i em van, a part de preguntar-me pues, com estava, em van dir que em dedicaven aquella funció i, bueno... Va ser superemocionant. I a part això, quan estàs... Quan has gaudit d'aquells moments, quan has gaudit de la música, has gaudit dels companys, has gaudit d'això, no sé, del públic... Com i estar un any malalt i veure sí. Que se't cau el món a sobre i... Llavors encara surts amb... Això t'ajuda a lluitar, no? I... Més coratge. Sí, i llavors tens ganes de tornar i tens ganes de tornar... I has tornat i retornes i vinga i una altra vegada acabes una i comences una altra. Està oblidat. Com és el dia de l'estrena quan tu estàs allà, després de mesos i de dies i de treball i disciplina i vinga i som-hi, que encara que jugui el Barça jo sé que hi vas, igual, sí, i vas allà, sí. Què és aquell moment de l'estrena davant del públic? Què sents? Bueno... quan s'aixeca el taló i estàs ja a l'escenari, doncs vull dir... Endavant. Per totes, sí, sí, sí. I la sensació quan el públic t'aplaudeix al final? Home, és maquíssim, això no té preu. No té preu, Montse, no té preu, això. No. Tu has viscut moltes vegades, perquè també portes molts anys. Com es viu, això? Sí, el que passa, clar, les corals... A vegades no fem obres grans, sinó que en fem moltes de petites que vas presentant. Però sempre convé estar amb aquell, allò és la primera vegada que surti bé, i això també dona doncs, que tothom estigui més disciplinat perquè allò surti molt bé. No? I evidentment després els aplaudiments és allò, et pots relaxar, dius, bueno, has fet ben fet, el que hem fet, ho hem fet ben fet. Quan organitzes els actes ja és diferent, perquè no pots gaudir prou, perquè no gaudeixes, perquè has d'estar pensant en tantes coses, no? I al final quan aplaudeixen dius, oh sí, sí, ha sortit molt bé, però... Tu, com a espectador, no has pogut gaudir-ne, no? Perquè estàs patint que tot surti bé. Exacte. I vosaltres dues, com a professionals, el tema de la salut, quan veieu aquest resultat, que després veieu que la gent canta, que la gent es motiva, que la gent s'emociona, què us arriba? Deu ser molt fort, això, Gemma. Un subidon. És un subidon. És un subidon. Sí. És un subidon perquè, clar, quan estàs, portes anys, no?, treballant en un lloc molt clínic, no?, i que això has mogut també perquè tens veus aquesta necessitat de fer coses més... cap a la comunitària i poder arribar a solucionar problemes que no arriben a altres teràpies. I veus que, ostres, després d'un concert, per exemple, al Palau de Sant Jordi, ¿vale? Sí. Doncs hi ha persones que tu les coneixes de fa molt de temps. Mil artistes, no? L'any 2012, exacte. Mil artistes. Sí, sí, sí. Doncs que ja sortíem i anàvem tots ja feliços, no?, cap a l'autocar, i una d'aquestes persones em diu, ostres, Gemma, és que feia molts anys que no tenia emocions com les he tingut avui, no? Bueno, és que amb això ja tens prou. Això s'ha de viure, s'ha de viure. Exacte. Mira, em va bé que m'expliquis això, perquè després tu ens has de recomanar una cosa, també. A l'espai de la nit dels savis tenim un espai que es diu Recomana, i justament avui recomanarem espectacles que tenen a veure amb la música. Aviam. Doncs sí, com us deia, l'Auditori d'aquí Terrassa està a punt d'acabar l'any i té molts espectacles. Jo en destaco un. El diumenge 13, a les 6 de la tarda, els Gosplins de Terrassa presenten el seu espectacle Let's Fight. És un cor amb un estil molt, molt eclèctic que barreja. Des del blues, el pop, el country, el funky, el rock, tot hi té cabuda i s'ho passen superbé, sense oblidar el gospel, doncs, que ho porten molt arrelat. I a part d'aquesta iniciativa, podeu passar a l'Auditori perquè tenen altres iniciatives. Però a part d'aquesta que estic explicant, jo ja m'avui que n'expliquis una altra,
que també té a veure amb l'auditori. Explica'ns. L'explico amb molt de gust. El dia 11 de desembre, a les 9 de la nit, a l'Auditori de Terrassa, doncs es celebrarà la gala en benefici del projecte Música Benestar, Correnascença. Estem tots entusiasmats, no? Perquè vam fer una prova pilota en el 2012, des del 2013 ja ens vam consolidar, i llavors, tot i que hem actuat diverses vegades, això és com, bueno, és com un gran bateig, no? Uh-huh. Llavors hem tingut la sort també de que actors del Cracòvia puguin guiar tota la gala, no? I que la facin divertida, i que, evidentment, la intenció, com es diu a la gala Música és, no? Uh-huh. És que puguem gaudir-ne de la música i que cadascú s'emporti, no?, el seu significat, que és la música. No? Mm-hmm. I bueno, tenim aquí una història muntadeta pel mig. Que, bueno... Esteu assajant, esteu treballant tot això ara? Sí, sí, sí. Deveu estar, bueno... Esplèndids. Estan esplèndids perquè, bueno, és fent molta pinya, no? Clar, és l'important, fer pinya. Mm-hmm. Això, a l'11 de desembre, ens has dit a l'Auditori. A l'Auditori. A quina hora? A les 9. A les 9. Aneu una mica abans, perquè hi haurà molta gent i heu de fer cua. Abans no t'he preguntat, Mònica, a tu quan, després de sortir aquest èxit, que veus que les coses funcionen, què sents, què penses? Quina és l'emoció? Mira, és l'emoció, la paraula és emoció, sí. És el que deia la Gemma, eh? Uh-huh. Realment és una emoció que va viatjant d'uns als altres quan fem sessions de musicoteràpia. De fet, quan fem teràpia, el focus no el posem en el que fa música, com un nen extern, sinó en el mateix grup, no?, que està fent la música allà, en viu. Llavors, sí, l'objectiu és participar i a partir d'allà doncs, crear emocions, i amb les emocions ja venen les altres coses. No? És que es respira, l'emoció es respira. Es respira, però estem dient tota l'estona les emocions, la música, que és aquesta eina de passar-s'ho bé. Vosaltres no sé si coneixeu el que és el voluntariat corporatiu. Us sona una mica? Us explico. Alguna vegada. Sí. Una miqueta. Alguna vegada. Jo sí, perquè he estat al Consell de l'Associacionisme i Voluntariat de Catalunya. I... Sí. Explica'ns res, què consisteix, vinga. És dintre de corporacions o empreses. Fer que els treballadors facin algun programa voluntari. Molt bé, doncs és això. La setmana que ve tindrem el voluntari corporatiu, empreses que fan la gestió perquè els seus treballadors puguin anar a entitats a donar un cop de mà. Pot ser amb gent gran, amb persones amb discapacitat. La setmana que ve tindrem doncs, aquestes persones que ens explicaran aquest projecte tan interessant. Queda poc per acabar ja a l'any i no us perdeu els darrers programes que prometen. Avui hem estat dels beneficis de la música. Si voleu veure més informació, ja ho sabeu, a les xarxes socials. Gràcies per la vostra assistència. Fins el divendres. Qui canta, els seus mals espanta.